Bueno, bona tarda. Perdoneu per el retard. Jo sóc el Fernando, coordino la programació de l'Ateneo i com a anfitrió us dono la benvinguda a aquest segon congrés Altres Protagonistes de la Transició. Res, simplement agrair als organitzadors del congrés que ja fa 2 anys després de l'anterior a Madrid, tenim aquí a Ariel, un dels organitzadors del congrés de Madrid, doncs des del principi van comptar amb l'Ateneo com un espai còmplice per organitzar aquest congrés. A nosaltres aquesta complicitat ens va agradar molt agafar-la i durant 2 anys anàvem passant per aquí un grupet de gent que cada 15 dies o cada setmana o cada mes doncs anava quedant i a poc a poc construint el que veurem aquests 3 dies i de fet estem molt, molt contents. Nosaltres els últims anys hem fet un esforç molt gran per la memòria. Fa 2 anys la teníeu feia 40 anys i vam engegar tot un procés en el que endreçar la nostra història ens ha permès també repensar-nos i projectar-nos cap al futur. Hem endreçat l'arxiu de l'Ateneo, que ha sigut un gran esforç i que està obert i a consulta, esperant historiadores i historiadores que lo vulguin desmenuzar, perquè ara està molt col·locadet i molt endreçat. I bueno, no sabem construir d'una altra forma. Jo sóc dels joves del lugar, l'Ateneo ja té més de 40 anys, i aquí quan entres el primer que et donen és una motxilla amb els 40 anys d'història perquè te la posis al darrere. Llavors a partir d'allí caminem. Doncs benvingudes, moltes gràcies i deixo la paraula a Ariel i Quim, organitzadors de l'edició anterior, organitzadors de l'actual, que faran el salut inicial i la inauguració. Bueno, pues empiezo yo pidiendo disculpas por no poderme dirigir a vosotros a vosotras en castellano, no poderme dirigir en catalán y tenerlo que hacer en castellano. Parte de nuestra falta de interculturalidades, que yo creo que bueno, que es parte de la reconstrucción de estas memorias que tenemos, que iremos avanzando. Simplemente, sí, perdón. Bueno, rescatar un poco el origen de la iniciativa que hicimos, que pusimos en marcha el congreso que tuvimos en el 2017, que evidentemente con los compañeros de los Salvados allí se empezó a organizar bastante antes en la medida en que era para nosotros, incluso que ya veníamos trabajando en el campo de la memoria, pues era una apuesta de estas series de largo plazo. Nosotros veníamos de un trabajo a nivel de universidad, colaborando con el movimiento de la memoria de una manera un poco más, digamos, partisana en términos de haber estado en el primer momento de todo el trabajo que se hizo en exhumaciones y tal, y también ahí me parece pertinente comentarlo en este contexto, también fue cuando empezamos un poco también a observar pues ciertas incomodidades de determinadas organizaciones que habían tenido un protagonismo principal en el silenciamiento y olvido de muchas dinámicas, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que ahí tenemos que rescatar sobre todo un momento de encuentro con Gonzalo cuando termina de hacer su tesis sobre la transición y, bueno, también un otro compañero que estuvo muy a limón con Gonzalo, Pablo Sánchez León, que es un historiador que también está haciendo, yo creo, lo que podríamos llamar uno de los programas de revisionismo ciudadanista frente a un revisionismo negacionista que tenemos, yo creo que mejor, más estructurado, que estamos haciendo en Madrid. Yo en este sentido, cuando veo un poco vuestros puestos de libros, me siento desde Madrid que llevamos un retraso muy importante en esta labor de reconstrucción de memorias y de identidades, porque creo que también en Madrid ha sido el epicentro un poco de los bloqueos y las instrumentalizaciones de cómo se ha ido, pues, por un lado, determinados actores institucionales, partidos y sindicatos prioritariamente, pero también los espacios de reproducción cultural. Simplemente ejemplos que se nos pueden caer, pero yo estoy en la Facultad de Ciencias Políticas y Sociología de la Complutense, que es, pues, uno de los sitios donde en última instancia se forjó parte del discurso de la transición ejemplar. Entonces, es muy difícil mover esos espacios y que, para que tengamos una idea, el año pasado pues se nos ocurrió decir, ¿por qué no vamos a visitar con los estudiantes del Sistema Político Español el Valle de los Caídos?
Y el rectorato nos respondió de que eso era un exceso de politización de la Facultad de Ciencias Políticas y Sociología. Entonces, bueno, tenemos esas situaciones que, evidentemente, esto ha empezado a cambiar. En el cambio, en el ciclo del cambio ha habido una serie de rupturas en el sistema partidario, en el sistema de representación, que empieza a haber una renovación generacional y, en última instancia, pues yo creo que pues cuando salga Paquito del Valle, pues yo creo que va a ser el principio del fin de la impunidad del franquismo, por lo menos en el plano simbólico, y esto yo creo que todavía no somos conscientes de cómo va a empezar a descongelarse y a respirar. Yo lo que puedo un poco plantear desde aquí es que la necesidad de que estamos trabajando con un material yo creo que es muy importante. Creo que pensar los patrimonios simbólicos y los imaginarios colectivos, las herramientas intelectuales que tenemos en las culturas militantes es absolutamente imprescindible para recomponer y actualizar las culturas democráticas. Y bueno, simplemente pues ser conscientes de que en este momento de cambio de ciclo, pues el trabajo que estamos intentando coordinar desde los ámbitos académicos con nuevos tejidos sociales tendría que servir un poco para ayudarnos a revisar lo que yo creo que son identidades militantes clave para reconvertir un nuevo horizonte de transformación, pero que también tengo que decir que también en el propio ciclo de cambio hemos visto cosas preocupantes, ¿vale? En este momento tenemos momentos también de retornos de ciertos deslizamientos ideológicos y de retornos de ciertas ortodoxias que, bueno, que tendremos que ir evaluando y viendo qué tipo de intervenciones y qué puentes se pueden trenzar para ampliar pues, diálogos que tienen que estar en la base de la recomposición de estas culturas militantes. Estas muchas gracias, Gabriel. Muchas gracias, Ariel, por tu presentación. Y bueno, yo sí que os faré el speech en català. En primer lloc, benvinguts, bona tarda a tothom, benvingudes en aquest segon congrés dels altres protagonistes de la transició, que d'alguna manera és una continuació del primer congrés que es va organitzar a Madrid l'any 2017. I que en aquesta ocasió ha sigut impulsat per un grup de joves historiadors de la UAP i també de la Universitat Pompeu Fabra, que ens va proposar a la Fundació Salvador Seguí tirar endavant aquest segon congrés d'altres protagonistes. Nosaltres, evidentment, ens vam adherir a aquesta idea amb entusiasme, i després de vicissituds i moltes reunions, doncs avui ens trobem tots aquí. La Fundació Salvador Seguí també a la tardor del 2017, uns mesos després de la celebració d'aquest primer congrés, vam organitzar unes jornades sobre altres protagonistes de la transició que es van fer a finals de setembre del 2017, i que van coincidir en un moment complicat del país, que va ser el referèndum de l'1 d'octubre, i bueno, això també va condicionar una miqueta les dinàmiques. No? Els últims temps, el tan lloat procés exemplar i de la transició està sent qüestionat des de moltes instàncies, i aquest relat institucional que encara perviu va ser pues, una mica un cuento de la caputxeta vermella, no? O sigui, ens han volgut vendre un procés modèlic i pacífic quan és absolutament fals. Durant la transició van haver-hi més de 900 morts i de totes bandes, eh? O sigui, de l'esquerra i de la militància
d'esquerres i també pues, de forces, membres de les forces d'ordre públic. La necessitat d'organització de les pròpies vides de la majoria de la gent que formem la massa social ha quedat davant d'un règim excessivament institucionalitzat, corromput, encarcarat, on no queda cap espai pel debat de les qüestions que realment interessen a la gent del carrer. Una Constitució intocable que ens repeteix dia sí dia també que va votar la majoria dels espanyols, quan va haver una gran abstenció, sobretot a Catalunya i al País Basc, i un rebuig patent a altres zones de l'Estat espanyol. Continua sent el procés institucional que impedeix l'exercici d'una democràcia real, viva i popular. En qualsevol cas, les generacions joves ni la van votar per motius obvis, evidentment no hi eren, no havien nascut, però tampoc han estat mai cridats a votar una reforma constitucional. L'única que s'ha fet, la del famós article 135, es va fer amb alegosia i nocturnitat, amb un pacte del bipartidisme, del PP amb el PSOE, i és l'única que són les forces polítiques que continuen formant part de la columna vertebral del que coneixem com a règim del 78. De tota aquella gent que va formar part dels moviments d'esquerra radical, polítics, sindicals i socials, oposats fermament a la restauració de la monarquia borbònica, de la mà d'un dictador sanguinari i del continuisme que va suposar la transició i que a dia d'avui, ja passades més de 4 dècades, continuem patint, en parlarem aquests 3 dies. Els moviments socials sorgits des de baix, els moviments veïnals, barrials, ecologistes, pacifistes, feministes i altres istes, també tindran veu en aquestes jornades. I per acabar, volem agrair sincerament de tot cor a l'Ateneu Popular de Nou Barris haver-nos cedit els seus espais per la celebració d'aquest congrés i també a totes les persones que heu vingut i als testimonis que s'han brindat generosament a compartir aquestes jornades. Per la meva part, només em queda presentar els components de la primera mesa que té com a títol el paper dels moviments socials i l'esquerra radical a la transició, el que moderarà Emili Cortavitarte, i en el qual intervindran Eva Fernández, Iñaki García del local, Iñaki García del local i Juan López per part de l'Ateneu Popular de Nou Barris. Moltes gràcies i disfruteu.